Una de les mesures que està prenent l'Ajuntament davant d'aquesta situació d'alarma és la posada en marxa d'un nou recurs en el centre social de la zona nord, un recurs per a les persones sense sostre, les persones sense recursos habitacionals. És un projecte o un recurs en el que estem coordinats tant el Departament de Serveis Socials, Creu Roja, també l'entitat social d'ací de la ciutat, i el Departament de Vivenda. Estem coordinant aquest recurs per donar resposta a les persones que més ho necessiten. Aquest recurs actualment està obrint-se de 9 de la nit a 9 del matí i, bueno, d'alguna manera, el que volem donar és suport a aquestes necessitats bàsiques que ara mateix són tan essencials com són el menjar, les dutxes i un lloc on poder estar també calentets. Donada la situació especial per les casuístiques i les circumstàncies en les que es troben aquestes persones, pues també estem intentant ser el més flexibles possible i també estem avaluant cada cas per poder donar una solució un poquet més estable o a més llarg termini i, bueno, i continuarem estant al costat de la gent que més ho necessite, coordinant-se en tots els serveis de la nostra ciutat i implicant-se amb la gent que més ho necessita.